I passem a l'apartat de mocions. I tal com hem dit, la moció 9.5, que és la moció que presenta el grup municipal del PSC per rebutjar el calendari del procés d'independència i cercar un acord per una reforma constitucional, passaria a ser la primera moció debatuda en atenció a la situació tèrmica i al públic assistent. La senyora Floria té la paraula. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, el grup municipal socialista ha presentat aquesta moció perquè pensem que és un tema que afecta i molt a l'Ajuntament de Tarragona en les actuals circumstàncies que estem. Com a preàmbul, el que vull recordar és que l'anunci de la futura convocatòria d'un referèndum no es pot en cap cas confondre amb un referèndum a l'empara de la llei vigent. I per tant, estem ara mateix en l'àmbit dels desitjos, però no de les concrecions. Tot i això, aquest àmbit genera dubtes i per aquesta raó el grup municipal socialista va presentar aquesta moció que evidentment en el seu exposició de motius explica el posicionament del Partit dels Socialistes de Catalunya, un posicionament legítim i que, igual que la resta, crec que mereix tot el respecte com tots els posicionaments que puguin haver de tipus polític i democràtic. A partir d'aquí, és evident que aquest posicionament és un posicionament molt del Partit dels Socialistes, que pot no ser compartit, però crec que els acords són acords que podem compartir de forma àmplia en aquest plenari. Per tant, volia informar la secretaria que retirem la part expositiva de la moció i, per tant, presentem únicament els 4 acords que hi ha en la moció que ara mateix explicaré. I per què ho dic, això? Perquè des del meu punt de vista... Un moment, senyora Floria, sisplau, demanem silenci. Ja sé que és difícil, però demanem una mica de silenci per poder portar el plenari amb normalitat. Gràcies. Gràcies. Senyora Begoña Floria, pot continuar. Molt bé. Presentem els 4 acords perquè des del nostre punt de vista i sense trair els plantejaments legítims de tots els grups presents en aquesta sala, crec que és assumible per tots els grups que estem aquí asseguts. Perquè crec que tots els grups volem que hi hagi una instrucció de forma oficial i per escrit amb la signatura del responsable que correspongui i que vingui del govern de la Generalitat, que és el competent, amb una convocatòria electoral del tipus que sigui. Perquè crec que tots els grups que estem en aquesta sala volem que hi hagin els informes jurídics corresponents, si hi ha dubte, perquè s'avali, com es fa en qualsevol acte municipal, sempre se li demana al secretari, sobre si està en el marc de la legalitat vigent aquesta instrucció que vingui, teòrica, insisteixo, perquè en el moment actual encara estem parlant, insisteixo, de desitjos i no d'una convocatòria formal, que estigui d'acord a la legalitat vigent. Crec que tots volem que els funcionaris d'aquest Ajuntament, els treballadors municipals, 1.500, si tenim en compte empreses municipals i públiques, patronats i altres institucions, no es vegin en cap cas obligats a col·laborar per a cap altra institució en cap iniciativa que no tingui cobertura legal, que precisament ho garantirà el punt segon de la moció que presentem. I el punt 4 ja és un trasllat d'acords a la Generalitat de Catalunya, al Parlament de Catalunya, a la Diputació de Tarragona, al Congrés dels Diputats i la Delegació del Govern d'Espanya a Catalunya. Estic segura que siguin quins siguin els motius que marquin posicionaments polítics absolutament divergents amb el del Partit dels Socialistes de Catalunya, aquests 4 acords són acords que aquest plenari hauria, des del meu punt de vista, de poder votar amb unanimitat, des de tots els punts de vista. I aquesta és la proposta que presentem. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Obrim el torn de debat. Per una qüestió de forma, alcalde, estaria bé que ens deixessin fer un recés per tal de poder valorar, perquè ara mateix se'ns acaba de plantejar una proposta que hem tingut bastant de temps des de la Junta de Portaveus per haver exposat. Ho fan ara en altres situacions en les que hi han hagut modificacions. Se'ns ha donat l'oportunitat de fer un recés i demanaríem, si us plau, que se'ns donés la possibilitat. Senyora Estrada,
és molt clar, no hi ha una introducció, no hi ha uns afegits, no hi ha una modificació, hi ha només la eliminació de la part expositiva i deixar els quatre punts d'acord. No hi ha res més que això. Insisteixo, en atenció a la gent que tenim a la sala i fora de la sala, i tot plegat no podem tornar a fer un recés de 10 minuts. Val, entenc que retira l'exposició de motius de la moció que presenta el grup municipal del PSC per rebutjar el calendari del procés d'independència i cercar un acord per la reforma constitucional. És aquesta la moció, per això. L'exposició de motius. La moció segueix sent aquesta, no? Rebutjar el procés d'independència i cercar un acord per la reforma constitucional. Molt bé. Sí, molt bé. Doncs procedim a... Sí, la ponent té la paraula. Sí, vull recordar que en les mocions el que és vàlid són els acords. El que és vàlid en les mocions són els acords. Per tant, els acords no es modifiquen ni es toquen i són, amb totes les mocions, l'exposició de motius és una introducció per uns acords que són els que... ho diu ben clar, eh? Per tot l'exposat, sol·licitem al ple de Tarragona l'adopció dels següents acords, que no es toquen. Queda clar, senyora Floria, queda clar. Per tant, en fase de debat, grups que desitgen intervenir. A veure, un moment, sisplau, aixequin la mà. El senyor Prats té la paraula en primer lloc. Bé, jo faré quatre consideracions globals, més enllà una mica de tal com ha quedat ara la moció i els acords, que alguns d'ells comparteixo. Fa pocs dies la Fundació Adenauer, laboratori d'idees de la CDU Alemanya, va elaborar un informe molt precís per recomanar al govern espanyol que canviï el posicionament respecte a Catalunya abans no sigui massa tard. Els ideòlegs de la democràcia cristiana alemanya escrivien des del seu més ferm i indiscutible europeisme que el repte polític català no es pot resoldre només amb lleis constitucionals. I aquestes, òbviament, exigeixen voluntat, diàleg i predisposició. El meu grup, Units per Avançar, neix amb l'esperit d'articular un espai inclusiu i de progrés amb una visió humanista, catalanista i europeista, que creu en una globalització èticament responsable. Només des de la transversalitat i el reconeixement a l'altre es podran bastir els ponts que evitin les confrontacions. Respecte al referèndum de l'1 d'octubre, no és moment de gesticulacions estèrils ni gestos abrandats, sinó de la política amb altura de mires i sentit de la responsabilitat, des del diàleg, la voluntat d'acord i la disposició a negociar. No hi ha dreceres fora de la legalitat. Respecte a la moció, dic que la considerem inoportuna, perquè, parafrasejant l'alcalde, no ajuda a la unitat cívica. En política s'utilitza l'obvietat quan l'argumentari trontolla i esdevé caduc. Aquesta moció l'únic que fa és posar més gasolina a un foc que exigeix prudència, moderació, molt de diàleg i consens. No és cert que es vulgui modificar l'Estatut per una majoria diferent de la que ell mateix estableix. La llei del referèndum no modifica l'Estatut. Els funcionaris tenen criteris propis i mentre no hi hagi una resolució dels poders públics, cal ser curosos amb l'exercici de la seva independència i en el respecte escrupolós a la seva professionalitat. Hem de mantenir-los al marge de qualsevol debat, per més ressò social que tingui. El respecte a la llibertat individual porta implícit els drets col·lectius. Defugim els apriorismes polítics, defugim les estratègies. Apostem pel diàleg entre institucions i pel respecte a la legalitat. No som partidaris del referèndum si no és legal, però tampoc som partidaris de la instrumentalització del referèndum. Per això, per convicció, per coherència, per fermesa democràtica, votarem que no. Sentiste la paraula. Gràcies, senyor alcalde. Miri, diuen que en aquesta vida es pot fer de tot menys el ridícul i crec que vostès el que estan fent amb aquesta moció, em sap greu ser tan clara, és precisament això, el ridícul. Perquè han mogut molt de soroll, per portar-nos aquí una moció per dir una cosa que ja sabíem, que vostès no estan d'acord amb aquest referèndum. Ni amb aquest, que en podríem parlar, ni amb cap. Perquè si no recorden malament, jo mateixa vaig presentar una moció al ple de febrer en aquest Ajuntament, la moció del Pacte Nacional pel Referèndum, que demanava un referèndum
referèndum amb unes determinades característiques i que vostès també van votar en contra. Vull dir, ara no ens facin aquí un paper que no toca. Entre altres coses, perquè tampoc no poden arribar aquí i de sobte va i retiren l'exposició de motius. L'exposició de motius era surrealista i donava per parlar-ne, però el millor de l'exposició de motius és que entre l'exposició de motius i els acords tampoc és que hi hagués molta connexió. Per què han retirat l'exposició de motius? Ja ho he dit, perquè era la posició del Partit Socialista i, evidentment, com que era la posició del Partit Socialista, per assegurar-se que els acords, que són d'una banalitat extrema, poguessin ser aprovats, necessitava retirar l'exposició de motius, m'imagino que perquè poguessin votar Ciutadans i el PP. Miri, a Badalona van aconseguir que el senyor García Albiol votés aquesta mateixa moció sense treure l'exposició de motius. Tampoc és que sigui un exemple a seguir, però això és el que va passar. Pel que fa als acords, a veure, siguem una miqueta seriosos. És que ens porten aquí uns acords que és que fan riure perquè són absolutament banals. Constatar, de veritat, vostès pensen que un ple està per constatar? El que és constatable no cal votar-ho, es constata i prou. Exigir a la Generalitat que faci, que enviï les instruccions per escrit. Home, hi ha una llei de procediment administratiu i les administracions estan obligades a relacionar-se per escrit i, a més, ho diu el secretari, això, la cosa aquella digital que a mi no m'agrada, allò de la signatura digital, però que sembla que és obligat. Jo vull pensar que les administracions no relacionen, perquè seria absurd, horrorós, i suposo que ningú no hi estaria d'acord, amb trucades telefòniques o enviant-se recaditos per servilletes d'aquestes de bar. I si és així, me sembla fatal. I després vostès utilitzen els funcionaris. Deixen estar els funcionaris, que són grandets. Deixin estar els funcionaris, perquè a més és que no cal. Si vostès creuen que els han de protegir, doncs per això són govern, els protegeixen i punto. I coses que han de decidir com a govern, doncs les decideixen com a govern, però no munten el numeret que estan muntant aquí, que no beneficia a ningú, perquè precisament el que necessitem és baixar la gesticulació i una miqueta de tranquil·litat. I vostès, amb aquesta moció, han aconseguit exactament el contrari. Exactament el contrari. Quan vostè mateixa ha dit que té dubtes i que encara no està convocat, doncs esperis, esperis, que potser no cal ni que presenti una moció. Senyora Estrada, té la paraula. Mirin, amb la fal·làcia de la transició espanyola, el PSOE primer va renunciar al dret d'autodeterminació de tots els pobles i després va acceptar la monarquia borbònica i aquest pacte de silenci i impunitat amb el franquisme. Al mateix temps, afortunadament, a Catalunya el PSC defensava el dret d'autodeterminació de tots els pobles de l'estat espanyol, tal com va recollir el pacte d'abril de 1977. Desgraciadament, des de llavors, tristament, l'únic que s'ha dedicat a fer el PSC és mercadejar amb el dret del poble català a decidir sobre el seu futur, bàsicament en base a interessos conjunturals electoralistes. Per aquest motiu, segurament, heu patit l'abandonament de tota aquella gent que realment creia en el PSC com una força de socialdemòcrata i catalanista. I probablement per això heu passat de ser el PSC catalanista de 52 diputats al PSC sucursal del PSOE amb 16 diputats. I tot i que queden representants electes del PSC amb alguns pobles que defensen doncs, aquell esperit catalanista, socialdemòcrata originari, no és el cas de la nostra ciutat, on igual que passa a Lleida, aquí trobem l'exemple més clar d'aquesta degeneració del PSC que ha acabat hibridant-se completament amb el PSOE, el mateix PSOE que feia l'aprovació, aquella modificació exprés de la Constitució per tal d'imposar el pagament del deute per sobre del que són les necessitats vitals de les persones, el mateix PSOE que juntament amb aquest partit creat per fer de mercenari de l'IBEX 35 van facilitar que de nou a l'estat espanyol hi governés el partit amb més imputats per corrupció de tot Europa. I és per això, perquè vostès són el PSOE, no tenen res de PSC, que avui presenten aquesta moció amb no sé quantes excuses, quan en realitat el leitmotiv és la seva obsessió per garantir la unitat d'Espanya, bàsicament, que comparteixen amb els seus col·legues aquí a Tarragona, Partit Popular i Ciutadans, que són els seus
col·legues també a Madrid. Com a mínim tinguin la valentia de dir-ho obertament com fan ells, que aquest és el seu leitmotiv, en comptes d'instrumentalitzar els treballadors i treballadores públics d'aquest Ajuntament. I el curiós, quan parlem de referèndum, és que si al Parlament féssim com fan vostès aquí, en aquesta ciutat, que cada vegada que intenten bloquejar una proposta de participació ciutadana diuen que la gent ja ha votat i que per tant no cal fer cap mena de procés participatiu, doncs ja està, podríem tirar pel dret, que per això tenim la majoria al Parlament, i declarar la independència. Però no, les persones que volem la independència volem un procés de referèndum, volem urnes. Quin delicte tan gran, volem urnes. No fem com vostès aquí en aquesta ciutat. I vostè deia l'altre dia, molt enfadat, en una roda de premsa, ja n'hi ha prou, jo deia molt enfadat perquè havien portat uns documents a la Guàrdia Civil. Nosaltres també diem ja n'hi ha prou, i ho diem sense perdre el somriure. I diem ja n'hi ha prou, ja n'hi ha prou d'aquesta broma, ja n'hi ha prou d'estar sotmesos en aquest imperi, en aquest regne d'Espanya, i ja és hora que el poble català pugui exercir la seva sobirania, pugui decidir sobre el seu futur, i ja és hora que exercim el nostre dret i el deure de desobeir una legislació que és injusta, que és despòtica i que és autoritària, com han fet moltes altres abans que nosaltres, afortunadament, com han fet moltes altres abans que nosaltres, que van desobeir lleis injustes, que eren racistes, que eren masclistes, que eren imperialistes, que eren classistes, com Rosa Parks, com Gandhi, com el moviment dels sense terra, com el moviment dels insubmisos, com les feministes que van defensar el dret a avortar, com la defensa en contra del trasbassament i la defensa del riu Ebre. Gràcies a totes aquestes persones que en el seu dia van desobeir lleis injustes, avui la vida és una miqueta més justa, una miqueta més. I nosaltres estem disposades a batallar per la independència d'aquest tros dels països catalans, ara per ara, perquè som plenament conscients de la gran oportunitat que tenim al davant, la possibilitat d'engegar un procés constituent per decidir quin país volem. I per això estem nosaltres en aquesta història. Per això, no simplement per redefinir unes fronteres. I si vostès fossin socialistes, estarien també prenent partit per part de les classes treballadores, però no ho són, no ho són. A vostès el que els interessa és que tot segueixi atado i bien atado. Si vostès pensessin també amb la població de la resta de l'estat espanyol, la millor manera per fer que allà també comencin a canviar les coses és apostar aquí i ara pel procés d'independència i pel procés de ruptura. I miri, les que sabem que el motor de la història és la lluita de classes i la lluita contra el poder, també sabem que la història està escrita amb ruptura i amb desobediència. I ens fem nostra la frase d'Allende, a qui vostè rendeix en homenatge, quan deia que la història és nostra i que la fem als pobles. Doncs el poble català ja vol fer la seva història. Senyor, té la paraula. Sisplau. Té la paraula. Té la paraula el senyor Belló. Bé, moltes gràcies. Bé, senyora Floria, nosaltres des del nostre grup municipal considerem que vostè avui ha presentat, o vostès avui han presentat una moció com a molt pepera. Vindríem a dir que és una moció Osborne, i quan dic Osborne me refereixo... Imagini's vostès el toro aquell que hi ha, amb tots els atributs, dic atribut per no molestar ningú, penjats, volguem dir, aquí hem arribat nosaltres, aquí està la millor cara del Partit Socialista Obrero Espanyol de la ciutat de Tarragona. Bé, doncs ho ha aconseguit. Vostè volia un debat polític i tindrà un fullon polític, no? Què més volem? Nosaltres pensem que amb aquesta moció vostès el que estan és presentant políticament parlant, i no se m'ofengui, la vessant més carca, retrògrada, que rinclona i ronyi del Partit Socialista Obrer Espanyol aquí a la ciutat de Tarragona. I insisteixo, parlo políticament i no li vull ofendre a títol personal, que sap que l'aprecio molt. Però sí, fent-ho això, doncs és el que vostès estan mostrant. Vostès, de totes maneres, no és una cosa que els hi vingui de nou, perquè si féssim una mica d'història amb el que han estat fent durant els últims anys, doncs si parlem el 2013, ja vostès i el PP doncs van votar en contra de la moció perquè Tarragona s'adreixi a l'Associació de Municipis per la Independència, el mateix 2013 també van votar en contra per la moció presentada pel CiU, pel Pacte Nacional, pel Dret a Decidir, l'any 2014 també van presentar una moció pel Dret a Decidir,
Sobtadament, vostès la van presentar, que nosaltres li vam donar suport. El 2014 el senyor Ballesteros el van trobar a faltar entre els més de 800 alcaldes que van fer pinya pel 9N. El 2014 Ballesteros, el màxim responsable també d'aquest ajuntament, es negava a cedir el patró per elaborar el cens de la consulta del 9N. L'any següent, el 2015, l'equip de govern vota en contra per segona vegada la moció perquè Tarragona s'adhereixi als municipis per la independència. A l'octubre del 2015, els socialistes s'abstenen davant de la proposta d'instar l'estat espanyol. Jo penso que aquesta va ser molt, molt forteta. Anul·lar la sentència del judici sumaríssim a l'expresident Lluís Companys. I bé, etcètera, etcètera, etcètera. Vostès porten un carreron de moltíssima cuidada, no? Però és que vostès no eren així, perquè si anéssim enrere, si anéssim a agafar referències de l'alcalde Josep Maria Recasens, que tots se n'en recordem i el guardem en bona memòria, el socialisme d'aquella època i el senyor Josep Maria Recasens eren clarament independentistes. Inclús doncs, podem apuntar que va militar amb un grup independentista que eren nosaltres sols. Tots podem fer la consulta i veurem que en aquell moment el socialisme era un socialisme absolutament diferent del que ens hi trobem ara. Bé, nosaltres avui ens trobem amb aquesta moció, una moció que encara que vostès la vulguin maquillar, doncs és la que és. Vostès estan en contra de raons que amb les quals una part important de la població consideren que és òbvia, que són òbvies. Quan jo llegeixo i veig la paraula referèndum i al costat veig la paraula il·legal, a mi em fa mal a la vista. Quan jo veig la paraula urnes i al costat de la paraula urnes veig delicte, a mi em fa mal a la vista. És que hem arribat a l'any 2017 per escoltar, per llegir les paraules ficades en aquest ordre. Molt mala feina hem pogut fer fins ara. Miri, senyora Begoña, senyora Floria, avui aquest debat no ens agrada. És un debat polític que vostè diu que no es poden demanar retirar les mocions. Vostè se n'ha fotut un fart de demanar retirar mocions en aquest plenari. Quasi bé cada plenari demana amb algun altre que retiri les mocions. I ara resulta que això no es pot demanar perquè és antidemocràtic. Vostès diuen que el debat polític s'ha de portar aquí a la ciutat. En canvi, doncs, el Parlament vostès la impedeixen. Sisplau, aclareixis una miqueta. Aclareixis una miqueta. Tanquem aquest cicle. Aquesta moció ens desagrada profundament. Considerem que l'1 d'octubre serà un dia extraordinari pel nostre país, que la gent, com està comportant-se aquí, es comportarà de manera democràtica, pacífica, totalment predisposada doncs, a l'empatia, que si hi ha persones que han de votar diferent, que votin, que per això estem aquí. I moltíssimes gràcies, doncs, senyora Floria, per haver participat, per haver obert aquest debat, que al final, juntament amb l'Estat espanyol, l'únic que fa és ajudar el nostre procés. Moltes gràcies. Gràcies. Gràcies, senyor Abelló. Té la paraula el senyor Ricomà, quan vulgui, senyor Ricomà. Molt bé, pensava que parlaria Partit Popular, però suposo que vostès ja fan de portaveu dels dos grups. En tot cas, només com a preàmbul, m'ha agradat molt la intervenció del senyor Viñuales sobre les purgues, perquè la seva manera d'administrar la dissensió dins del seu grup ja ha demostrat com ha quedat, amb el grup partit. Però ara anem al fons de la qüestió, allò que avui es pulsi d'aquí. Vostès, senyors socialistes, saben perfectament que les necessitats d'aquest país, de Catalunya, són reals. Són tan reals com quan l'any 2007 el president Montilla deia que amb el nou estatut es podria pal·liar el drama que el país viu. El president Montilla parlava del drama que el país viu per falta d'inversions estatals. 10 anys després, volen fer un balanç seriós de les inversions estatals a Catalunya? També deia el president Montilla que l'estatut hauria de servir per fer un salt endavant amb l'autogovern i amb el finançament. 10 anys després, volen fer un balanç seriós del que ha estat aquest salt endavant amb autogovern i finançament? Assumint les premisses del president Montilla, que deia que el país viu un drama, la conclusió només pot ser una: aquest drama és ben viu. Estem parlant de satisfer necessitats diàries de la gent de Catalunya, necessitats en serveis socials, educatius, culturals,
en infraestructures que generin llocs de treball, en la lluita contra la degradació dels nostres barris, en habitatge, en lluita contra la pobresa i en tots aquells àmbits que permetin assegurar necessitats bàsiques. Amb la sentència del Tribunal Constitucional es va esvair la darrera possibilitat d'encaixar amb un mínim d'equitat, un mínim, Catalunya dins Espanya. El Partit Popular va recórrer la pell de brau recollint signatures contra l'Estatut, que molts signants interpretaven com a signatures contra Catalunya. I la reacció del PSOE, dels socialistes, no va ser la d'un partit progressista. Recordem només el cas d'Alfonso Guerra. Es va vantar de passar el ribot a l'Estatut. La seva reacció va ser d'un partit acovardit, que competia i que lluitava pel vot més marcadament anticatalà. Hi ha una pila de declaracions d'excelsos barons socialistes en aquest sentit. També ens preu. I les més recents, les d'una excelsa baronesa socialista, que du de nom Susana Díaz, a qui vostè va donar suport públicament. Companys socialistes, costa tant distingir-los del Partit Popular, costa tant que fins i tot els han donat el govern de la ciutat. Per sorpresa de propis i d'estranys, sobretot per a sorpresa de propis, de seus propis votants, militants, diputats i exregidors socialistes. Vostès no són ni ombra del que van ser. Vostès saben que en l'actual situació és impossible satisfer les necessitats de la gent que viu a Catalunya. I nosaltres sabem que vostès ho saben perquè temps enrere ho denunciaven. Llavors vostès eren vistos com un partit útil i per això els votaven. Ara van del braç de l'espanyolisme més ranci i excloent per negar-nos drets. Diuen que som una nació, però som una nació a la que es nega els drets propis de les nacions, com és el dret de l'autodeterminació. Senyor alcalde, molts treballadors d'aquesta casa s'han rebel·lat amb un gest de dignitat. Li han dit que vostè no és ningú per parlar en nom d'ells. Quan vostè pretén que els funcionaris restin muts i confinats, s'està posant clarament al costat de qui amenaça amb inhabilitacions i multes. Defensi de veritat els treballadors de la casa. Faci també vostè, senyor alcalde, un gest de dignitat. Digui-li a Pedro Sánchez i tota la cúpula socialista que faci saber a qui toqui que haurà de passar per sobre de vostè i tot aquest consistori abans de tocar un sol treballador públic d'aquesta casa. Sigui valent. Vostès ens volen fer creure que es creuen, que existeix una solució federal. El seu cinisme és insuportable, perquè vostès saben perfectament que per reformar la Constitució per una reforma federal caldria el vot de dues terceres parts dels membres del Congrés, el vot de dues terceres parts dels membres del Senat. Després s'haurien de dissoldre les cambres, després s'hauria de tornar a convocar eleccions, s'hauria de tornar a aprovar pel Congrés per dues terceres parts i pel Senat per dues terceres parts, i després s'hauria de fer un referèndum, i tot al vistiplau del Consejo de Estado. No pot ser que vostès se creguin això. Estem parlant de resoldre necessitats reals i urgents, urgents de la gent que viu a Catalunya, d'acabar amb aquest drama que encara és ben viu. No es tracta ara d'escalfar cadires ni de perpetuar partits. S'ha acabat l'hora de la verborrea i del cinisme. Senyor alcalde, deixi que la gent s'expressi lliurement votant. Moltes gràcies. Gràcies. Gràcies, senyor Ricomà. Té la paraula... Perdó, una consulta. Si volguéssim demanar el vot individual, com es pot acabar anar? Primer s'ha d'acabar el debat i a l'hora de la votació vostès demanaran el que creguin que han de demanar. Diem a la votació d'aquesta moció. Senyor Belló, té la paraula.
Jo demanaria, sisplau, des del nostre grup municipal que es fes la votació individual. D'acord. Doncs el senyor secretari passarà a votació perquè s'ha d'aprovar per majoria absoluta la votació individual. Ja li avanço que estarem d'acord. Senyor secretari, votem la votació nominal, individual. Senyora Beatriz Pérez Velasco. Sí. Grup Municipal d'Units per Avançar. Sí. Grup Municipal d'Iniciativa Esquerra Unida. No. Grup Municipal de la Candidatura d'Unitat Popular. Sí. Grup Municipal del Partit Demòcrata. Sí. Grup Municipal de Ciutadans Tarragona. Sí. Grup Municipal del Partit Popular. Sí. Grup Municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya. Sí. Grup Municipal del Partit dels Socialistes de Catalunya. Abstenció, ens és igual. Per tant, s'aprova sistema de vot nominal per 17 vots a favor, un vot en contra i 9 abstencions. Perdoni? És que ja s'ha acabat la votació, ho sento. Passem, doncs, a la votació, si us plau. Sí a la moció sense la part expositiva, no a la moció, abstenció. Senyor Albert Abelló Hierro. No. Senyor José Juan Acero de Dios. Sí. Senyora Mònica Alabar i Calbó. No. Senyora Laia Estrada Cañón. No. Senyora Elvira Ferrando Gómez. Sí. Senyora Begoña Floria Echeverri. Sí. Senyor Jordi Fortuny i Guinar. No. Senyora Cristina Guzmán Roset. No. Senyor Jordi Martí Font. No. Senyor José Luis Martín García. Sí. Senyora Ivana Martínez Valverde. Sí. Senyor Josep Maria Milà Rovira. Senyora Sònia Ors Leiva. Sí. Senyor Pau Pérez Herrero. Sí. Senyora Beatriz Pérez Velasco. Sí. Senyor Josep Maria Prats Batet. No. Senyor Xavier Puig i Andreu. No. Senyor Pau Ricomà i Vallhonrat. No. Senyor Francesc Roca Rosell. Sí. Senyora Immaculada Rodríguez Moranta. Sí. Senyor Pedro Sánchez Martínez. Sí. Senyora Ana Santos Gorraiz. Sí. Senyora Arga Sentís Maté. No. Senyora María Elisa Vedrina Conesa. Sí. Senyor Javier Villamayor Caamaño. Sí. Senyor Rubén Viñuales Elías. Sí. Senyor Josep Fèlix Ballesteros Casanova. Sí. Per tant, s'aprova la moció. Per 17 vots a favor, 10 vots en contra. El debat i la votació d'aquesta moció procediríem amb la resta de l'ordre del dia ordinari d'aquest Consell Plenari. Bé. Procedim. Procedim a la votació.